Xavier Gómez, chino. Faig una barreja de fusió entre jazz, pop, funky, bossa nova, flamenco també, alguna pincelada per ahí. I faig temes meus i també faig covers, faig versions, però les passo pel meu filtre i faig, no sé, la veritat és que, bueno, tracte de no fer-les igual, no? De fer la meva versió. Soc de València i des de fa 3 anys que vinc ací i ja conec a molta gent i faig molts concerts per ací. Ja. Bueno, mira, que m'estic enamorat, jo ja estic empadronat ací, jo ja soc menorquí, ja, bueno, m'ha acollit molt bé. Sí, ja, jo parlo de xarro menorquí, ja. Som un duet musical i també som pare i mos de Miquel La Joia. Fem un pot de música menorquina i cançó catalana. No, jo crec que per dinamitzar el poble i per crear un ambient musical crec que és ideal, perquè al final és un atractiu i tots els bars fan feina i a la vegada el músic pues, també pot desenvolupar aquesta activitat a Menorca. És un invento que lleva ya 5 ediciones y que consiste en una cosa tan sencilla como poner música en la calle al alcance de todo el mundo. La iniciativa es una pasada, nits de música al carrer, 8 concerts simultanis a tot el centre de Mahó. Jo crec que és una iniciativa cultural meravellosa que no s'ha d'acabar, això. No? La gent respon molt bé, perquè sempre li agrada que hi hagi ambient dins el poble, no? O sigui, una cosa és anar a fer una volta i que no hi hagi res, i l'altra és tenir músics que estan sonant de totes les places, i això a nivell de Mahó s'ha dinamitzat molt. Bueno, me sembla necessari, a part de polits. Crea un ambient preciós que dona un encant a la illa, un encant plus, extra. Que els músics toquin, que la gent surti, begui, consumesqui, faci festa. Tenemos un 40% de novedades respecto a lo que es la programación del año pasado. Eso conlleva pues, que haya muchas novedades, tanto insulares, de muy buenos músicos que se han juntado para formar otras bandas, o bien gente que viene de fuera y se invita cada vez más, porque el boca a oreja funciona muy bien con los artistas y pues se nos contactan y procuramos cuadrar agendas para que vengan a las NIS también a actuar. Gracias.